Antoni Jordà, Jordi Tinyena, Pilar Sala, Rafael López, Matías Leandro. Un far és la materialització d'una dualitat primigènica, bíblica. Hi ha la tenebra, però algú hi fa la llum. Hi ha el caos, però també hi ha l'ordre. Hi ha la desorientació, però també hi ha el camí. Així s'estenia la costa, invariable durant segles, des de temps immemorials, i el que ha de navegar en la foscor ha de navegar com una oreneta de mar, seguint l'instint i les sensacions. Potser un pare, o potser una muller amb nens agafats de la mà, miren i... Que Déu beneeixi els nostres camps i prats, les nostres noies i els nostres mossos. Dóna'ns peix a les xarxes i foques a la platja. Mostra al cranc el camí cap on s'ha posat la trampa. Senyor, feu que un vaixell gran s'encalli en el... Tampoc el reglament no ha vist que la son de reglament és una son tan ensupida que valdria més dormir-se d'una vegada i eixir-ne. Al cap de mig any, en aquests homes, naturalment la dona se'ls cansa i se'n salva el poble del més a prop. I el més a prop... Al dir la platja, s'entenia aquell retall de món estès sota el carrer de mar en lo que diuen los pescadors, treballaven, renegaven, procreaven i morien. Menos los que donaven fons per 100 braces d'aigua algun dia de mig jornada. La platja no era aquella de més allà. Trobàvem vies velles, que no duien enlloc, però els balandres forejaven valents. Un rellotge hi havia que mai no anava a l'hora. El descomptaven sempre a les hores.